Avís de contingut. El nostre llenguatge en aquest programa és col·loquial i sense embuts. Utilitzarem barbarismes i no ens esforçarem a utilitzar el femení plural si no ens surt. Benvinguts i benvingudes a Joves Precàries. Li fotem canya? Dale. Bueno, se'ns ha tornat a sentir dobles al principi, però no passa res, ho hem arreglat. Seguim sense sentir les músiques. Bona nit, però... Sí, bona nit. Bona nit, som la Paula Bossé i la Cora Lavedra, i això és... Joves Precàries. Doncs res, benvinguts i benvingudes una nit més i feliç dia internacional... De què? De les dades obertes i l'abstinència digital. Dilo! I ara suposarem que està sonant i, bueno, és molt difícil fer una coreo sense sentir la música. Però, bueno, endavant. Ole! Espectaculars! Vosaltres sentiu la música, oi? Sí, digueu-nos coses, sisplau. Abstinència digital, el dia perfecte per estar a Twitch connectat, no? Tot ell contrari avui. És el dia de la desconnexió amb la tecnologia. Es va crear el 2009 amb la voluntat de recordar la intenció de connectar amb les nostres emocions i viure més intensament. Conversar, passejar, llegir un bon llibre i fer coses pendents. Això és el que deia en Dia Internacional de... Els nostres amics. Has celebrat correctament aquest dia, Cora? Doncs, a veure, avui he fet una cosa pendent, el guió de Joves Precàries. Llàstima que sigui fent-lo connectat a un ordinador, no? Però no, també he quedat per fer el vermut, un vermut que s'ha allargat fins a les tantes, però endavant, o sigui que això compta, no? Per això hem començat tard? Per això hem començat tard? Bueno, no només per això, però sí, en certa part. Vale, i les dades obertes, què són les dades obertes, no? Són aquelles dades que poden ser utilitzades, compartides i distribuïdes lliurement, no? Com per exemple les cançons que utilitzem. Sí, bàsicament, sin copyright. Vale, són continguts sense restricció per drets d'autor o patents. Alguns exemples de dades obertes són amb informació geogràfica, fórmules matemàtiques i científiques, compostos químics, entre d'altres dades. Això està molt bé, a veure, però quan les dades obertes passen a ser les nostres vides, amb fins estadístiques que la lien per tot arreu, com per exemple les enquestes aquestes inútils de les universitats, o les cookies, o tota la vaina... Sí, és tota aquesta bogeria en general que vas acceptant, i en veritat no saps què estàs acceptant. Exacte. Bueno, a veure si es revela més informació al llarg del programa. Això esperem. I quins nervis, no? Hi havia ganes de Joves Precàries o què? Bueno, volem el xat actiu, que clar, hem preguntat coses i encara no ens ha respost ningú, per favor. I avui estem bastanta gent connectada perquè no hi ha Barça. Exacte, el Barça ja ha sigut i no sabem si ha guanyat o no, després ho mirarem. O no. Jo sí que ho miraré, no passa res. Passem a les anècdotes precàries. Passem a les anècdotes. Quina anècdota portes avui, Paula? Vale, doncs a mi m'agradaria comentar que sí, he sigut un dissabte més precària. Vaig tenir literalment mitja hora de descans entre feina i feina i la vaig utilitzar per moure uns cafès des de casa meva fins a la calçotada del Poblet, que va ser aquest cap de setmana. Dilo! Que no vaig poder ni disfrutar de sentar-me un segon ni de saludar antigues persones conegudes que fa pila que no veig. Així que tota una llàstima, no? Un dissabte més sempre precària. Sí, doncs mira, avui va de dissabtes la cosa. Sí, jo també volia comentar que el meu dissabte va ser també bastant precari. Vaja. Treballar 10 hores. Vaig tenir una mica més de descans que tu, perquè vaig tenir 3 hores i les vaig aprofitar també per anar a la calçotada. A la calçotada, clar que sí. No a portar cafès, sinó a passar-m'ho bé una estoneta amb el bingo musical i al principi del primer PD. Bueno, bé. Vaig tenir ballaruca, clar, després aguantar dreta 4 hores i mitja més va ser una mica dur. I jo al final
final de la feina estava amb una cara de zombi que els clients em deien... Ara, per la nit movia l'esqueleto... Sí, per la nit vam seguir, vam seguir. I aquí estem avui, endavant. Sí. Ni tan mal. Total. Molt bé, doncs dit això, passem a la primera de les seccions. Vinga, endavant, entre gestión. Molt bé. Molt bé, entrant al curro a la uni, durant la mitja hora per dinar, arriba una estona entre gestions. I avui parlarem sobre política. Home, i què és la política? Doncs segons el DIEC, la primera definició que trobem és relatiu o pertanyent a la política. Bueno, gran definició, millor diccionari. Per sort, a la segona definició ja posa alguna més orientat. Ciència i art de governar que tracta de l'organització i de l'administració d'un estat en els seus afers interiors i exteriors. El que em sembla curiós és que just després posa una altra definició molt similar, no? Manera de governar, d'entendre la direcció dels afers públics. Bueno, vinga. Sí. Definicions per anar d'excloents, no són gens excloents i que podrien arribar a ser el mateix. Que jo em pregunto, com definiries tu política? Això no està al guió, però... Doncs a mi no em fiquis en aquest merder, com tu dius. Doncs vinga, xat, endavant. Un merder pel xat. Esclar, perquè quan parlem de política sempre surt la frase, no?, aquesta de «i què és la política?» I llavors surt el típic militant del CPC o estudiant de filosofia que et diu «la política és tot, qualsevol decisió que prenem és política». A veure, i aquest rintintín de sobte... A veure, Ricardo Rintintín no perquè estigui en contra de l'afirmació, perquè en veritat prou a favor, sinó perquè s'utilitza amb Rintintín, en plan, quan l'utilitzes fan servir aquest tonito. Sí, la veritat és que... I jo, en plan, a més se li afegeix aquest, no?, el soc superpolítica, plurimilitant, mega deconstruït... Avui no ens estem posant amb ningú, vamos. Però a veure, Paula, atura't que farem molts enemics. Sí. I és cert que hi ha varis perfils de joves quan parlem de la posició davant de la política, no? Però cap és menys vàlid que un altre. No, ni molt menys. Per exemple, hi ha qui diu que la política és tot i els qui diuen que tots són uns lladres i hi ha qui creu que és un circ muntat replet d'actors, no? Vinga, rebaixem un altre cop, tot i que la veritat és que raó no te'n falta. Moltes joves d'avui dia passen de la política, però per què creus que això passa? Doncs perquè ja no ens importa res que no duri la durada d'un TikTok, per començar. Però, bueno, que sí, que les joves d'avui en dia no confiem quasi en els polítics institucionals ni en la política en general, no? Inclús les persones que militen, moltes ho acaben fent per esbranzida, no?, per tenir un nou cercle social amb el que organitzar cafetes. Bueno, també he organitzat calçotades per tu, sí, Paula. Bueno, ara ja no, es veu, però sí. Jo el que em queixo és que les organitzacions polítiques de joves que no fan més que palabreo, al final, com diuen elles, tot és política, però hòstia, on hi ha més política útil, no? En aturar un desnonament o en un concert de música o en un debat sobre si hem de dir diversitat funcional, discapacitat, neurodivergència o si hem de tenir un logo de color verd o lila. Bueno, i ara es veu que no es pot dir ni mòmies. Per què? Perquè algú es va queixar dient que se sentia una mòmia i que s'havia de dir persona momificada. Hòstia, tio. Que si no, vigileu que hi ha gent que s'ofèn. Déu-n'hi-do, Però a veure, sense fugir del tema, on està clar que hi ha política, de la bona és els caus i els esplais. Sí. Un aplaudiment i agraïment de nou per a aquesta gent que voluntàriament dedica la d'hores. Sí. Sempre estarem donant suport als caus i als esplais. No sé si us n'heu adonat. 3 programes i els 3 ha sortit en algun moment. Gràcies, caus, per seguir fent la vida una mica més fàcil. Vale, potser sí. En aquest podcast no ens amagarem de dir, però que hi ha més política útil, no?, en les accions que es fan al carrer, de veritat, que no en el papeleo, que fan els encorbatats, accelerats, calentacadires, els senadores... Tot i que necessitem gent per tot. A veure, però recuperem el tema de que les joves no creuen en la política institucional, perquè poc més de la meitat dels ciutadans de Barcelona van votar a les últimes eleccions, les del 2019. Déu-n'hi-do, és que les municipals, votar tampoc és fàcil,
Bueno, a veure... A veure, jo he estat fora del cens molts anys i el papeleo per tornar i tot plegat ha sigut un circo. Sí, bueno, tu ets un expert en el tema, sembla. Sí, a mi, en plan, sent una catalaneta privilegiada, he tingut percals de l'hòstia, no em vull imaginar com deu ser per tantíssimes altres persones, I és que, uau, el dia de les eleccions es munta tal sidral, per mi un dels dies pitjors de tot l'any, en plan, és com, buah. Bueno. I en canvi, per altres persones és com si fos una festivitat. Sí, això és veritat. Per posar-te banderites, pins i sortir a celebrar, no? Què és això? Una alarma del mòbil, perdó. Sí, bueno, de fet, jo, per mi, tampoc no és un dels millors dies de l'any, i menys en el moment en què les meves primeres eleccions de la vida em va tocar ser presidenta de mesa. Mira, molts ànims amb 18 anyets. Exacte, molts ànims a totes les que aquests anys no, és el primer cop que voteu, perquè és molt possible que us toqui. I si us toca, llegiu-vos el pamfleto que us envien. Perquè sabreu més com actuar si us passa qualsevol cosa. Que Déu vulgui que no passi. Clar, totalment. Vale, Però bueno, tu les últimes què vas fer, Paula? Vale, jo l'última vaig cedir el meu vot a una persona migrant i anècdota precària perquè, o sigui, justament, jo no vaig poder votar per culpa de papeleo del cens electoral. Vinga. Doncs vaig tenir molta sort perquè la persona justament m'havia enviat que no volia acabar votant, perquè si no, bueno, en plan, hagués tingut el merder i haver de passar per al tros de vergonya d'haver-li de dir a la persona... Que tu tampoc podies bueno, votar. Al final, pues, jo tampoc puc votar, malgrat m'hagi posat en aquest merder de cedir vots. Haver nascut a l'estranger és una putada. Total, amb mayúscules. No, tampoc, però amb aquests temes, uau. En fi. Però bueno, a veure, què podem fer aquestes eleccions municipals? Qui se'ns presenta? Perquè clar, estan al caure, és el 28 de maig, queden res, 3 mesos com a molt. I toquem aquest tema ara perquè no volem ser pesades en el moment que... No, exacte, al maig ja ens n'haurem oblidat d'aquest programa. Bueno, podeu potser repassar-lo, no? Sí, i veure una mica la gent que s'hi presenta. Sí, i tant. Parlarem només de Barcelona, o sigui que em sap greu la gent que no sigui de Barcelona o que voti a altres pobles. Però qui es presenta, Cora? Qui es presenta? Doncs generalment cares conegudes, perquè tothom està tan content amb com s'ha fet les coses amb anterioritat. Què és el que necessitem? Sí, hi ha qui es queixa de les superilles, algunes celebren el Parc de Glòries, altres s'enfaden pels carrils de la Meridiana. I el tema dels containers. Jo em queixo dels containers, que els han mogut de lloc, que els han canviat i que des de que la Colau, des de que hi ha la Colau, que el Patronat de la Sagrada Família paga impostos. Al final estem en una era de tanta informació que vivim desinformades del carajo. I amb això juguen, no, els molt cabrones. Sí, vaya temón aquest, és un meló amb totes les lletres. Sí, però bueno, totes les teles estan comprades. Les teles no, les teles. Les teles, és veritat. És que clar, havia de posar una B baixa aquí, però estan comprades, però és que és impossible que no estiguin comprades al cap i a la fi. I el periodisme, si una cosa és polític. I amb això tens raó, però jo em referia sobretot a que no sabem ni a qui queixar-nos de les coses, no? Sí, si tens problemes amb com s'està gestionant la ciutat urbanísticament, t'has d'adreçar a la Janet Sanz, que molt coneguda pels nostres companys i companyes del CAU, i és que aquesta dona està a l'àrea d'ecologia, urbanisme, infraestructures i mobilitat. Molta gent parla que probablement hauria d'haver sigut la substituta per aquestes properes eleccions de la Colau. Però... perquè segueix encara coneguda, dona, etc. Però jo crec que té una d'enemics. D'enemics que té. Que si les superilles i que si tot això... És a dir, si es queixem sobre ecologia, urbanisme, infraestructures i mobilitat, és a dir, sobre els carrils bici, no? I les superilles, sobre treure places de pàrquing, és aquesta senyora. Exacte, no cal tornar a dir puta Colau, perquè és el que sempre surt per les boques de la penya. Però bueno... Probablement ni la Colau ni el seu partit també tenen cap mena de responsabilitat sobre certs temes, perquè, per exemple, perquè s'ha de tenir en compte que és un govern de coalició amb el PSC, i per tant hi ha regidories que les porta el PSC i hi ha regidories que les porta en Comú Podem. I si tens qualsevol queixa sobre economia, treball i hisenda, aquesta regidoria, per exemple, la porten els socialistes. Estupendo. I a veure quina serà, no, la que porta la neteja, perquè tothom es queixa de la neteja de Barcelona. Que busquin bona pregunta. A Google, googlea i t'enteres. Sí, i saps totes les regidories. Per exemple, n'hi ha una que m'ha fet bastanta gràcia, es diu Infància, Joventut i Persones Grans.
fantàstic, englobar 3 col·lectius completament diferents i amb unes necessitats extremadament divergents, doncs, bueno, endavant. Però, bueno, també n'hi ha un altre que es diu Salut, Envelliment i Cures. Bueno, bastant el que hauria de ser la gent gran, no? Exacte, les persones grans potser no haurien d'anar a infància i joventut, potser haurien d'anar a cures i envelliment. Sobretot si envelliment, no? En plan, i per què barreges salut i envelliment? Bueno, és igual. Bueno. En fi. Però bueno, anem a veure què proposen aquesta colla de senyoros adults, que això fa ràbia també, perquè només es presenten persones de més de 35 anys, com l'Ernest Maragall o el Trias. Sí, Però és que hi ha alguna llei que impedeixi presentar-se a la gent jove? O és que les joves només les volem perquè hipotequin la seva vida en la plurimilitància i ens solucionin els problemes de carrer que no sabem gestionar des de dalt? Es podria dir més fort però no més clar, i és per això que per resoldre aquests dubtes que passem a la secció de l'especialista. Avui tenim a la coneguda política Maria Carrasco, amb un triple grau en filosofia, ciències polítiques i economia i uns quants màsters en antropologia, sostenibilitat i sociologia, totes llicenciades per la Universitat Rei Juan Carlos de Madrid. Endavant, Maria Carrasco! Bravo! Molt bé, bona nit. Benvinguda, Maria Carrasco. Gràcies per la seva assistència en la seva apretada agenda. Sí, bona nit, joves precàries. Tenia ganes de venir per poder difondre tot allò que és indispensable que sapigueu si voleu votar aquestes eleccions que venen. Bueno, no moguis la taula, sisplau, Maria. Perdó, és que vinc aquí amb mentalitat de tiburón, saps? Vale, estupendo. Esteu preparades o no esteu preparades? Bueno, crec que ets el triple de streamer que jo, Déu-n'hi-do, Mare meva. Home, és que aquí al Twitch qui no el coneix no sap què fer amb la seva vida perquè no aconseguirà res a la seva vida. Vale, d'acord. I bé, quines preguntes tenim? No sabem qui es presenta a aquestes eleccions, tenim dubtes sobre el jovent, com s'identifica... Doncs mireu, jo us explico senzillament els diversos agents que es presenten. Exacte, la gesticulitat és superimportant perquè la gent t'escolti, perquè si no els interpel·les directament, la gent no t'escolta. D'acord? Aleshores, jo avui us porto els diferents partits amb els diferents candidats que es presenten en aquestes noves eleccions municipals de Barcelona. De Barcelona, De Barcelona, exacte. Perquè sí, som joves precàries de Barcelona. Vas, continua. Exacte. És que em poso ja excitada i tot. Superexcitada. Tot vot pot ser decisori, d'acord? Llavors, per això és molt important que sapigueu tots els agents que s'hi presenten. En primera posició trobem la mòmia... Ai, no, perdó, que he sentit el programa d'abans, d'allò d'abans, entre gestions, i m'han dit que mòmia no es pot dir, no? No. Ara s'ha de dir persona momificada. Doncs la persona momificada que es presenta per Esquerra Republicana de Catalunya a aquestes eleccions de Barcelona és Ernest Maragall. Em sona, no? Ja s'ha presentat. És el de Poma, pera, no sé què. Poma, pera? No, ara aquí sí que no et pillo. Que hi havia un que tenia el Alzheimer. No, home, no, aquest és el Pasqual Maragall. Vale. Bicicleta. Continua. Hòstia, aquí t'has passat. Va, seguim. L'Ernest Maragall es presenta per l'equip d'Esquerra Republicana. I aquí, bàsicament, us vindrà a dir que és super d'esquerres, perquè, clar, es diu Esquerra Republicana, no el partit? Clar, i tant. Ara, això sí, en realitat us l'està fotent per l'esquadra perquè vol aprovar l'ampliació de l'aeroport del Prat o Aeroport del Prat, Josep Tarradellas, Francesc Macià, o com merdes vulguin que li diguin, per tothom seguirà sent Aeroport del Prat. Mai perdeu aquesta mentalitat de tauró. Vale. La meva mare justament avui s'ho preguntava sobre qui eren els partits que apostaven per al tema del Prat, així que... Sí, Esquerra Republicana el que li passa és que mai es decideix per res. Llavors, sempre anirà cap a les masses que li donguin vots. D'acord, i això bàsicament, exacte, també et diran que volen la independència, no? Però sempre i quan sigui amb un acord amb el PSC. Amigo. Per altra banda, tenim Ada Colau, Barcelona en Comú o Podemos, tal com la gent els coneix habitualment. L'Ada Colau, doncs, a veure... 8 anyacos, no, ja? 8 anys porta, segueix allà, la tia, vinga, endavant, visca les superilles, visca els carrils bici, vol que tothom vagi amb bici per Barcelona, amb pantalons cagats... Però aquesta no era la Janet Sanz.
Bueno, a mi això, tot és Colau al final. Al final tot recau en la Colau, perquè en Comú Podem a Barcelona en Comú Podem, doncs l'únic que és Colau, perquè per què porta 8 anys allà? Perquè és un tauro. Aquesta dona sí que és un tauro. D'acord? Doncs això és veïna de Safa, a més, justament. Era. Ja no? No, se'n va anar a xaler, jo crec. Ostres, que ara viu a Pedralbes, tant pantaló cagat i tanta tonteria, i mira-la. Doncs mira-la, i canviant contenidors des del 2020 abans pandèmia. Vale, AP, d'acord? Queda claríssim, AP abans pandèmia. Sí. Si teniu preguntes al xat per l'experta d'avui, endavant. Exacte, qualsevol pregunta sobre els partits polítics que es presenten a Barcelona, que no té cap mena de desperdici, doncs endavant. Vinga, seguim amb les persones momificades. Seguim amb les persones momificades perquè ara ve el torn de Xavier Trias, que un altre cop es presenta per Junts per Catalunya, Convergència o com li vulguin dir, perquè cada 2x3 es canvien el nom, no? I aquest és el típic de sempre per la Laura Borràs i pel Carles Puigdemont, visca, endavant, som-hi, mai han fet cap delicte, i bueno, a nivell de ciutat, qui sap. I que porta les butxaques ben plenes, el cabron. És el promotor del Parc de Glòries, això és veritat, no li traurem mèrits, no? Però mai l'acabarà, no? Aquest projecte del Parc de Glòries l'ha hagut d'acabar la Colau després de 8 anys que porta allà fent d'alcaldessa. I encara queda, perquè hi ha una d'obres encara Glòries. Exacte, però això sí, és un Pujol 2.0, sempre amb el poble, sabent-se els noms de les iaies de Sallent. Això total, sí, O sigui que les iaies de Sallent... Jo vaig fer una entrevista, Cora. Ai, Maria. Sí, Maria. Ui, Maria Carrasco, que encara segueixo aquí, política i altres estudis relacionats. Doncs sí, li vaig fer una entrevista. Si voleu buscar el meu canal de YouTube, li vaig fer una entrevista al Xavier Trias. Com es diu, Xavier, no? Sí, Xavier Trias. Perquè me'l vaig trobar pels carrers de Gràcia i era el típic treball de col·le que... que has d'entrevistar a un veí, doncs vaig fer... Perdona, com et dius a YouTube? Ho escriurem pel xat perquè la gent pugui buscar aquest vídeo magnífic de la Paula fent-li... Bàsicament estic així. Es pot preguntar què li vas preguntar o ni te'n recordes? Ni me'n recordo, però és una meravella d'audiovisual, o sigui, trobo que és necessària que... El deixarem linkat a sota. Sí, i tant. El programa al YouTube. L'entrevista de Paula Bosé a Xavier Trias. Déu-n'hi-do. Vinga. És que no dic ni una frase, estava ja tot el rato així. Bueno, és igual. I segur que et parlava del projecte de les Glòries, que és l'únic que ha fet, pobre senyor. Doncs seguim. Jaume Collboni, PSC. Aquest és momificat o no? Aquest no és tan momificat, aquest fa pinta de... Saps d'aquells que es creu més jove del que és? Doncs fa pinta d'això. D'aquests que fa pàdel. Sí, i que té canes, però fa pàdel. Vale. I és el típic immersió lingüística, però no mucho. A què et refereixes? Bueno, que és una mica enganyifa dels de dalt, dirà visca el català, visca no sé què, però després probablement que si alguna... el 25% se't revisa, no? Exacte, i no li costa cap mena d'esforç, la veritat. Vale. I això també és veritat, sempre diran el que vulguis escoltar. Sempre diran el que vulguis escoltar. Jo això ho diria de tots els polítics, Sí, però n'hi ha que com a mínim sempre diuen el mateix. No, aquests van canviant, aquests van dient, mira, ara això, ara l'altre, ara sóc una mica més d'esquerres, ara sóc una mica més de dretes, i no s'aclaren ni ells, pobrets. Però seguim, Ciutadans. Jo em pensava que aquest partit ja estava mort, però resulta que no. Vinga, Anna Grau, es diu la senyora que es presenta de candidata per Ciutadans. Et parlarà castellà com a eina política per demostrar-te que a Catalunya tothom l'entén. Sí, parlant en castellà. Vaya eina política, a més. Supereina política. És mentalitat de tiburón. Mentalitat de tiburón, sempre en castellà. No deixis de parlar en castellà perquè la gent llavors entendrà que sempre et podrà entendre en català i que no caldrà parlar català, mai més. D'acord? Llavors també buscarà sempre obrir noves empreses, evidentment, de la mà de l'IBEX 35, no? Que si s'enfonsen més potser acabaran defensant els vaixells d'Open Arms per trobar votants, perquè aquests també s'aferren a lo que poden. Agafadets. De la mà de qui té les butxaques plenes. Exactament. Però ja et dic, jo em pensava que estaven morts, doncs resulta que no. L'Anna Grau, aquí està. Bueno, gràcies Anna Grau per reviure, no? A un puto partit. A un partit que, a mi que em perdonin, però no sé si encara hi ha algú que es digni a votar-los. No sé, hi ha gent per tot, no. Però seguim. Tenen finançament per presentar-se, al final és perquè hi ha... Home, evidentment, perquè els bancs tots van darrere de Ciutadans, o sigui, van començar pels bancs.
En fi, seguim. PP, Daniel Cirera, però Cirera no amb C, ja estàveu tots els filòlegs. No, amb S. Daniel Cirera amb S, pel PP. Sempre es treuen unes de la màniga, aquesta gent. I et comencen a dir, doncs, cognoms en català perquè la gent se'ls escolti. El Pep Bou, no sé què, Forrellat i, bueno, que es va inventar tots els cognoms que li passaven pel cap, doncs és de la mà d'aquest. Ok. Potser acabaran dient el vecino es el que elige el alcalde y el alcalde es el que quiere que sean los vecinos el alcalde. Venga, Juan, passant-li el meló a algú altre, perquè, evidentment, fan veure que parlen, però no diuen res, i llavors, vinga, un altre que el salvin. Tenir un altre personatge amb frasotes, com els del Rajoy. Home, deixa'l anar, el Feijóo. Deixa'l anar. És que no miro gens la tele. Doncs ves tu mirant, perquè és un Rajoy 2.0. Si et mires l'APM ja ho tens tot, eh? Ja, a l'APM et surt aquesta penya. Continuem. Però el que acabaran fent en realitat és buscar la manera de dir immigrants il·legals i que no sembli que estan insultant a ningú. Bueno, com la polèmica de l'anunci de Vox, no? Sí, bueno, aquests no els he ni posat, no sé ni si es presenten, suposo que sí perquè es presenten sempre a tot arreu, però no val ni la pena, perquè aquests volen tenir mentalitat de tiburon, però no la tenen. Vale, qui després tenim la CUP. La CUP té, i ara em perdonarà aquesta pobra dona, perquè probablement no pronunciaré bé el seu nom. Baixa Changue. Suposo que jo ho pronunciaria així, no sé com ho pronuncia ella. En fi, la CUP canvien més de persona que representa el partit que de mitjons. Titan. D'acord? Aquests senyors, els mitjons se'ls canvien un cop al mes. Escolta, una mica de respecte, no? A veure, no passa res. Molt d'esquerres, fora contaminació i endavant amb la lluita de classes. Sí, visca. Ni racisme, ni masclisme, ni carnívors als carrers, guiris go home. A veure, això ho recolzem, lo de guiris go home, no? Sí. Perquè mentalitat de tiburon, guiris tots a casa. I visca l'ocupació, tots amunt, sí. Però ara agafeu-vos fort. Agafeu-vos fort perquè ve el partit amb més mentalitat de tauró que haureu vist a la vostra vida. És que el nom és potent, no? El nom és molt potent. Us en recordeu de Manuel Valls, no? Doncs no es presenta ell, no patiu, no tindrem un accent francès com a alcalde de Barcelona. Una altra persona momificada, no? Tindrem una tal Eva Parera, que no és gaire momificada, la veritat, amb un partit que es diu Valents. Xan, xan, xan. Exacte, ara hauria de venir el moment de piano. El seu programa electoral, seguridad, no delincuencia de la ocupación. Vale, Déu-n'hi-do. D'acord? Siempre viva el orden y la ley, bàsicament. O sigui, orden para todo el mundo, los inmigrantes ilegales delincuentes fuera, doncs tot això, evidentment, tot en castellà, tot i dir-se Valents. Almenys, sí. No, el nom en català, perquè així algú es confongui amb les paperetes. Mira, jo sóc valent. No. Sí. També tenen com a proposta cap endavant reactivar la economia i el trabajo. A veure. Mentalitat de tiburón. Sí, sempre endavant. Reactivar la economía y el trabajo. Emprendedores jóvenes, siempre los mejores. També venen a dir això. I, bueno, la llibertat què és? Doncs la llibertat és fer servir la llengua que et doni la puta gana i si no treus el CU de català, millor. D'acord? Això et venen a dir. Bueno, el de fer servir la llengua que et doni la puta gana, sí, t'ho diuen sense puta, però... Però literalment. Sí, et diuen que la llibertat és fer servir la llengua que tu vulguis, que tu et sentis còmode, sí. Vale. No, doncs trobo que és una informació bastant interessant, bastant important, no? També per anar pensant ja, no? En què em fixo més, tal, per després votar, si és que voleu votar, sí? Sí. I moltíssimes gràcies per la teva... Si no sabeu a qui votar, voteu-me a mi, perquè jo transformaré Barcelona, sí? D'acord, sí. Li hem fet avui una mica de publi, però per sort no es presenta. No, llàstima. I deixem ja aquesta secció, no? Vinga. I donem pas a l'última secció de la caixa d'eines. Bueno. Molt bé, la caixa d'eines. Ara uns consellets per superar el període preelectoral sense acabar TLL. Vinga, endavant.
Fes-te el ratllat o a l'entès. Si et fas el ratllat de política, la gent ho respectarà no parlar-ne. I si et fas l'entès, semblaràs tan egòlatre que ningú voldrà parlar amb tu. Sí, la veritat és que sí. Aprofita l'oportunitat i fes més política. Mira menys la tele, abstinència digital, reutilitza la paperassa electoral, ecologisme, i demana 2 hores lliures per anar a votar, ja escoix tu què fas amb aquestes hores, i així, no, doncs no oblideu que també podeu cedir el vot, i així una mica de lluita laboral. Sí, si us voleu aixugar la merda amb el de Vox, vinga, i amb el de Valents. Amb el de Valents. Tercer consell, pareu l'ultradreta i la dreta de pas, no?, en tots els sentits. Denuncia i atura tots els discursos d'odi, menys el teu propi discurs d'odiar els odiadors, no? Esclar. Evidentment. Quart consell, critica, no et cansis de dir la teva. Ara et recomanem que parlis informada i havent treballat una mica en el que dius. I si no... Si no vols. Exacte. Si no vols informar-te, doncs parla sempre des de l'humor, perquè això ho pots lligar una mica amb l'últim consell. I l'últim consell és que riguis. Que al final el circ ens han muntat, no només l'han muntat per ells i els seus grans egos, no? Mira memes, crea memes, abraça les polèmiques del show, és la part més risses de la política. Si aquest és el que més t'ha ressonat dels consells, et recomanem enganyar l'algoritme i visitar de tant en tant pàgines fatxes, tirar algun tuit racista que està de moda i enxufaria algun like a la Inés Arrimadas o algun d'aquests típics. O a l'Albert Rivera, que no sé ni si està mort perquè s'ha perdut por ahí. Mentalitat de tiburón. Mentalitat de tiburón com la Maria Carrasco. I això seria l'últim consell, ja. Home, sí, és que riure és el millor que pots fer. I, de veritat, mireu-vos de tant en tant els congressos de los diputados, perquè allà riureu bastant, si us ho mireu. Jo crec que tinc tan poc temps a la vida com per invertir-lo en tal. Sí, però a vegades es foten a donar cops de peu al terra. Perquè estan enfadats amb el discurs. Sí, perquè no se sentia el discurs. És fantàstic, o sigui, sembla... Sembla un pati escolar, això, no? Sí. Total, sembla una classe de quart de primària, que quart de primària és aquella edat que estan tots tan aterats perquè no saben... Et munten revolució el dia que no hi ha pilot al pati. Sí, no? és aquesta edat. Pues són exactament iguals que els nens de 9 anys que estan a quart de primària i que estan revolucionats perquè no hi ha la pilota al pati. Sí. Bueno, dit tot això, no oblidem que la política és tot i que aquesta institucionalada de la que hem parlat avui es queda molt lluny, no?, del que seria el tot en si. I que, que no entrarem en el debat de per què és exactament tot, no? Però que donarem pas ja avui a la nostra seccionista, perquè si no ens farà... perquè la política, està molt bé riure'ns de la política i donar-hi voltes... Per parlar-ne, diguem-ho clar. Però, exactament. I per tant, seguim amb la veu del jove, amb Anna Solina, que ens porta idees superfresques. Som aquí, les espies més valentes que volen pel món. Som aquí, les espies de veritat, comencen el show. 17 persones. Ai! Hola! Hòstia, no s'ha avisat gens, Cora. No, perdó, ho he fet sense... És que he apretat sense voler. Bé, Penyita. Sí, és que tenim problemes amb l'àudio, d'acord? Llavors ara estàvem comprovant si se sentia o no se sentia, bueno... Va, tira't una mica més cap aquí, que ja si pots. Dale, ahí. Però bueno, benvinguda Anna Solina, a la veu del jove. Què ens portes avui? Primer de tot, abans de què ens portes, volem una anècdota precària. És veritat. Clar, és que una anècdota precària. Vale, jo m'he pensat unes quantes així de lo que jo treballo, no? D'acord, dale. Vale, jo treballo de ciberseguretat. Llavors és una mania que la gent em pregunta tot el dia de si sóc hacker i de si podria hackejar la contrasenya del wifi de no sé on, i quina mania en pensar que jo ho sé fer això, aquestes coses, i que aviam si et puc aconseguir el wifi, doncs no, doncs el pagues com tothom. No sé. El wifi del veí, saps? Escolta, la meva cosina tenia un veí que li passava el wifi d'altres veïns, Què dius? Sí. Però com se sabia les contrasenyes? Uah, això és hacker! Ciberseguretats! Vale, total, està bé, és bona anècdota això en si mateixa. Vaya rata la penya, també t'he de dir. Bueno, també tinc una altra. Dale. Aviam, tinc uns amics que els agrada molt això d'anar a la muntanya, són molt pesats, no? Això que està tan de moda, no?, d'escalar i tal.
Llavors, Aquí ho diem els l'altre dia- escaladors. Aquí ens sempre passa, els escaladors fora de la vida. Llavors això l'altre dia m'obren, m'envien un missatge, rotllo, molt urgent. Urgent! I jo, vale. Està fent mal temps. Pot ser que això estigui influint a la cobertura? Se'ns ha anat la cobertura. Jo en plan, pues no sé, serà que no teniu cobertura. És que si us aneu a la muntanya, que jo què sé. A veure, va haver-hi bastant debat, no?, sobre això. Sí, llavors jo els hi vaig dir la meva teoria fonamentada amb els meus estudis. No, jo crec que no. I jo, Vinga, vale, endavant. d'acord, doncs no. Fantàstic. Doncs no. Estaven d'acord, però, amb la teva Bueno, resposta. hi havia uns bàndols, vam crear... Va haver-hi un índex de debat. Aviam què opina el xat. Sí, perquè, a veure, no ens heu dit res, no ens heu dit ni que se sentia malament una part del programa, que m'ho han hagut de dir per WhatsApp. Aviam, volem bàndols. Bàndols. Afecta el temps a la cobertura, sí o no? Exacte. No és tan difícil, és escriure sí o no al xat. Crec que tothom pot participar. I tothom sap que mal temps és quan fa núvol, plou i aquestes coses, no? I la cobertura és allò que et surt el 4G allà, tal... La ratlleta és aquella del mòbil. Et sembla bé la definició que hem donat de cobertura? Una mica boomer, tot ben plegat, però no passa res. És que... Vale, aquí diuen que sí. Sí? Hi ha algú que contraposa la teva d'esto. Potser ens hem de quedar amb aquesta única aportació del xat. Llavors, I farem. el mal temps no... Jo Algú crec altre no diu influeix. o no a la mateixa persona. La mateixa persona sí o no. Fantàstic. Ara s'ho pensa. Bé, merci per participar. Sí. Sí. No? Jo diria que no, ja està. Diries. Per Vale. no mullar-te, no? Bueno, clar, és que al final... És molt polític, no? Al final, tu de cobertura com a tal, és ciberseguretat, amb la no? carrera, prou, no? Sí, Ah, això vale. sí, això. Bueno, almenys. Molt bé, doncs, de què ens vens a parlar? Per ficar les anècdotes en context. Exacte. Em sembla bé. S'està caient el micro tota l'estona, Déu, oi. Merci. Jo vinc a parlar de ciberseguretat, que tampoc en sé gaire, la veritat, de lo típic que ara es porta molt, no? Dels hackejos, de les contrasenyes, de compartir wifis, de compartir xarxa per internet i totes aquestes coses, que la gent és una insensata i fa coses bastant poc pensades, la veritat. Ah, sí? A veure, hackejos famosos, no? Bueno, clar, tenim el famós hackeig de la UAP. Home, fantàstic, que ens va deixar sense campus virtual. Quant de temps? Sí, sí. Aquí diuen que si l'expert diu que no, serà que no. Vinga, bona resposta. Tu tens mentalitat de tauró, també. Mentalitat de tiburó. Càmera, tio! Ets molt pesada! S'està movent? Sí, no, ara estem super lluny. Mira la meva mà què fa. Saps? S'allarga. És ojo de pez. Fa ojo de Sí, pez. és ojo de pez la càmera aquesta. Seguim sense que ens hagin arreglat la càmera. O sigui, Tampoc no els hi hem dit, Ah, però, vale. però vol dir que no ens miren els programes. Bueno, gràcies igualment a la Teresa Poblet per deixar-nos el material. Això ho direm al final. Malgrat el deixem on no toca, que resulta que és el mateix com que no lloc ens on l'hem miren, no trobat passa avui, res. però vaja, continuem. Molt Vale, bé. això. Doncs també, aviam, coses que la gent fa, no? Molta gent es posa sempre la mateixa contrasenya. Sí. Sí, I, bueno, llavors arriba un punt on, gràcies a Déu, l'aplicació et diu canvia la contrasenya, se t'ha caducat. I a mi això em va passar, em va fer molta ràbia. Jo m'agobio. Jo també. Jo he La fet gent dos s'agobia, contrasenyes. merda, és que se m'oblidarà. Quan tothom té el cognom i l'any de naixement, o alguna cosa i l'any de naixement, l'asterisc per quan et fan afegir el símbol. O l'exclamació. Literal. Llavors, un dia va ser bastant divertit, no? Vaig estar mirant una base de dades on podia veure jo totes les contrasenyes d'uns empleats d'una empresa. I llavors, bueno, a part de hola, 1, 2, 3, 4, coses així que direm... No les vull ni comentar. Password. Vinga, Password era endavant. la contrasenya més posada? Sí, sí, Password? he vist el link. Sí, eh? Crec que... Sí. Em sembla magnífic que com a contrasenya et posis contrasenya, o sigui... Bueno, no se t'oblida, no? No, segur que no se t'oblida. No, està clar. Per aquí diuen el mal temps, bona cara i mala wifi. Però està Una clar. dita per la prosperitat. És una dita modernitzada, no? Sí. No, Vale, hem de- parlàvem de la base Sí, de perdó. dades.
I això, i la majoria de gent tenia el nom de l'empresa i 1, 2, 3, 4. I llavors, quan podíem veure bastant que es va demanar el canvi de contrasenya al juny, perquè tothom posava juny 1, 2, 3, 4, junio 1, 2, 3, 4, junio 2023. Bueno, encara no ha passat, però junio 2022. Sí. Aviam, per favor. Per favor. Bueno, és que jo crec que sí, en plan, les meves contrasenyes són exactament el mateix, però com canviant una mica l'ordre. Sí, això també ho fa molta gent. Posa la contrasenya típica, posa les 3 lletres de l'aplicació, Facebook, fase, i el any de naixement i tal. Exacte. Hola, no se m'havia acudit mai. Jo és que tinc la mateixa, l'únic és que vaig canviant alguna majúscula, Veus, alguna també. cosa... La típica... Serveix I, d'algú, no, el això. problema està en que llavors vull entrar a algun lloc i penso, merda, ara no saps si és la que tenies la majúscula aquí, la majúscula allà, Bueno, les el has número... provat totes, no? Sí, sí, les has de provar totes. No, òbviament no serveix de res posar-les totes iguals, és comoditat nostra, no? Al final, si te la pillen, doncs llavors poden entrar a tot arreu, a l'Insta, al Gmail, el Clar. Facebook ara tot va vinculat amb el Gmail, per tant ja t'entren a tots, si saben Gmail ja Sí, saben i de tot. fet, en plan, et poden inclús entrar a la del banc, no? O no? Clar, no, la del banc en principi se te la curres una mica més, no? Sí. El banc Però sí que hi ha la del bastant banc més. no és un PIN? Ah, no, clar, el PIN és el de la targeta, Clar, per no, entrar a la banca la online. banca online. La banca online és contrasenya. És veritat, jo que sí que tinc una diferent, completament diferent. Jo no... Bueno, va. no dic més Jo a coses mi amb les m'agradaria contrasenyes. també com a experta donar-vos uns tips, no? Que està molt al punt de mira el tema aquest de les contrasenyes. Dale. Llavors, a mi m'agrada molt la música i jo us recomano, ¿vale? Per ficar una contrasenya... Al final, una contrasenya que sigui una paraula i que tu puguis recordar és molt més òbvia que una contrasenya que no es pot ni llegir. Ahà. Com les de una les manera wifis que et fàcil- venen. Clar. El Exacte, aquest mateix. A majúscula, i t'estàs 8 dies dictant-li a Quina algú. és la contrasenya? Exacte. La contrasenya del wifi. Mira, li fas una foto Clar, i i te ja l'apuntes. t'ho fas. En plan, a l'igual. Doncs sí, hi ha una manera molt fàcil que és tu agafes una frase d'una cançó que t'agrada i que te la saps de memòria i llavors poses la primera lletra de cada paraula de la frase. Llavors, d'aquesta manera et surt una frase, una contrasenya superaleatòria i tal, i que és fàcil de recordar perquè... Perquè te'n recordaràs de la frase, clar. Clar. Hola! Bona tècnica. Ja sabeu, Sí. ciberseguretat, penya. I serveix d'algú? És que jo això ho vull saber. Serveix d'algú lo de canviar números, lletres, mayúscules, minúscules, lo de ficar els noms, en plan, en lloc d'escriure una B, escriure un 3. O en lloc, com que les lletres s'assemblen als números. Bueno, Que això està de moda, eh? Sí. Està de moda per ficar caràcters més xungos que una E. En canvi d'una E, doncs Ja. poses un 3. O sigui, sin I más, llavors no? omples el ventall. Bueno, és Vale. més fàcil, perquè continua sent una paraula, però has posat un caràcter diferent pel mig, saps? I lo de, això també dubta, lo de, si utilitzes la enya... Dubte, com idea. Si utilitzes la enya, no Ah, et sí, poden hackejar ok. des dels Estats Units. Perquè no ho he vist i he existeix. dit, no sé d'on ho ha tret, la veritat. Sí, m'ho va dir la Cora, em sembla una pregunta Jo era un brillant. tuit que posava... El tuit, informació. No, però em va fer molta gràcia perquè era un meme i posava 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ñ, jaque mate, Estados Unidos. Perquè llavors no et podien hackejar perquè no tenen la ñ configurada als teclats. És que a mi em sembla molt bona tàctica. És molt... És Això un meme no una té mica cap, enginyós, trobo. Els teclats, tu te'n vas a Anglaterra i no hi ha la C trencada i tu dius, com la trobo? Pues és difícil. Sí, Pues sí. La veritat, Bueno, anar llavors, a veure el Word. probablement em buscaria poseu-vos tutorial. de contrasenya calçot, que llavors Ostres, a tot arreu sí. que no sigui a Pues sí. Catalunya no es podran hackejar. Llavors no em poden buscar a mi des dels Estats Units al Twitter. Ah, però anava Perquè a em dir, diu Paula estàs Concha dient Calçot. la teva. No, Pues llavors està bé. no estic dient la meva contrasenya, calma. Bueno, és que series capaç de tenir calçot de contrasenya, Paula Bosé. Avui he menjat calçots, Mira, Estupendos. per això està tan contenta. Sí, la veritat. Molt bé. I llavors, Algun altre tip relacionat amb les contrasenyes? no se m'acut res. Bueno, n'hi ha un molt friqui, bueno, Va, Va. volem. Vinga, el volem. Les coses friquis ens agraden.
Bueno, aviam, és que ara aquí el Lluís estarà content, però el Lluís fa un que és... Que el Lluís estarà per aquí connectat. Si Segur, Lluís, màquina. Dilo, Lluís. Agafa el teclat, vale, del portàtil o del mòbil, llavors si tu hauries de posar la contrasenya al Netflix. Clar, estic dient la seva contrasenya. Bueno, no et sabem el seu usuari, saps? Això és veritat. Bueno, doncs la contrasenya al Netflix i, per exemple, l'any de naixement, com tothom fa. Doncs en canvi de fer-la així, clar, és que no es veu, no? Doncs puja una banda al teclat i una fila, llavors escriu Netflix, però amb el teclat canviat. Clar, en plan, si en lloc de començar a parlar i... O sigui, si hagués d'escriure, jo què sé... No ho he entès, crec. Si la seva contrasenya fos Xocho, vale? Doncs en lloc d'escriure Xocho amb la I, amb la banda de la Z i amb la banda de la Q, estaria escrivint amb la banda de la A i amb la banda dels números. Vale, o sigui, seria S... Ui, ara no sé si... S0, S0, no? Bueno, a veure, has agafat la X cap a l'esquerra i la O cap a la dreta. Clar, Bueno, és això és una mica veritat. difícil, no té molts... O S9 o Però clar, S9. potser en un mòbil és més fàcil, vull dir que el teclat aquest... O sigui, els teclats sí que estan estan una així... mica girats. Exacte, i en canvi en el mòbil sí que estan... No, és una bona fricada, la veritat. Sí, Però si Lluís, més no- esperem no saber mai el teu Gmail perquè no t'entrin al Netflix, perquè tal com va buscar el Netflix ara mateix, Com amb potser les te'l comptes hackegen. privades i tot. Que això també és un gran dilema, com ho farà Netflix per espiar-te i perquè, perquè hi hagi una persona local i després les comptes aquestes també són totes locals. Bueno, Clar, com poden tenir accés sí. al... O sigui- des d'on estàs entrant en el teu... Això ho saps o no? o sigui, la tele general, o sigui, la casa principal serà la wifi local. Vale. Llavors, cada usuari de la compta s'haurà de connectar un cop al mes en aquella wifi. Això diuen al mite, Sí. Llavors, aquest wifi... No, això t'ho diu, tu entres a Netflix, no? sí, a mi Així em va sortir una Ja notificació. surt així. Llavors això, en plan, si no t'hi connectes un cop al mes, se suposa que no vius allà, per tant no pots comprar-te el compte familiar. Però que bueno, que tu pots trucar a la persona i dir, escolta'm, et pots connectar una estona des del meu i et mires la teva sèrie des del meu compte? Ja, això també és veritat. No? Sí, sí. Però en veritat podríem mirar l'IP de l'ordinador, o sigui, no sé si es diu IP, però com des del, saps, en plan, des de l'ordinador que s'està entrant en aquella compte. Clar, podrien detectar que el dispositiu no és el teu. En plan, Exacte. el portàtil, el mòbil, on sigui, saps? Clar. Buah. Però això és legal, que puguin arribar Exacte, anava a dir, a tenir tanta informació clar, és que- teva. Sí, sí. És Vale, legal, estupendo. Bueno, en plan, fantàstic. ho fa tota l'aplicació que Sí, tenim. sí. en plan. Bueno, perquè has acceptat les cookies i llavors acceptes probablement Que t'espiïn. que tinguin aquesta informació teva. Sí, parlem. M'estan escoltant ara, des de la Òbviament. FIA. Vale. Òbviament ens estan escoltant a tot arreu. Sí, el mòbil és un micròfon andante, llavors. Al mòbil, sí, Sí. on et diuen apaguem mòbils, tu has de fer cas sempre, sempre. Vale. Si vas a una reunió, una assemblea d'aquestes... D'aquestes De les que fan parlàvem apagar abans, D'aquestes, de que parlen coses Militàncies. super secretes. Ah, exacte. vales? Que hi ha vegades que he estat en aquestes reunions i algú diu merda, el mòbil! I dic, tranquil, no passa res. No he parlat res. Tampoc ens estaran escoltant les 24 hores. Vale, però a part de que... O sigui, es pot escoltar en directe i en diferit? No entenc que en diferit, no. Vale. I també això de les parlades T'ho poden fer, d'hamburgueses. o sigui, si el tens punxat. Vale. Però, en I el de parlar d'hamburgueses, jo dale les hamburgueses. Sí, això Sí, molt això, fan. això jo ho I he... això és molt samat, tu estàs allà i de sobte et trobes a l'Insta una publi de... Em pregunto molt, tu pots... O sigui, tu com a empresa pots comprar aquest pack d'escoltador de mòbils? O sigui, m'estic explicant, oi? Vull dir, quan tu com una empresa vas a fer denunciant... Clar. No, seria... Jo entenc que tu ets un usuari, no? I llavors jo, per lo que jo miro i em senten, diuen, vale, doncs a aquesta tia li agrada això, això i això. Vale. Llavors li poso els anuncis que tinc contractats d'això i això i això. Ok, o sigui, és Saps? més enviat l'empresa anunciant Clar. que s'encarrega d'això. I l'empresa marca pues, el target de consumidor que té. Uau. I jo tinc una pregunta. Són persones que s'escolten els mòbils de la penya? No, és algoritmo, no, això? Però, clar, però entén tot el que... O sigui, I si parlem el català l'entén. clar, Aquí sí que l'entén. Clar, amb tots els seus dialectes, no? Clar, és que abans heu parlat molt de política i no heu parlat de lo del CU. Bueno, hi ha hagut una hi ha hagut una petita Hi ha hagut menció. una entrada, vale. Saps què passa? Que Twitteries parla molt d'això, de la noia hipervent. Però podem treure el tema, perquè Posats a- aquí per criticar tot lo...
Bueno, sí. Algun dubte més. El tema de que si ens segueixen amb el wifi. És que, perdó, és que jo tinc una de dubtes de seguretat. soc de les Clar, tu et vas connectant a pensen wifis. que pot connectar-me al wifi, el wifi saps? públic t'espia, clarament. Fins i tot tenir... Bueno, el més Sí, és segur perillós per mi principi... connectar-me a una biblioteca pública al seu wifi. Sí, és Vale. perillós. O sigui, bueno, És molt més fàcil que em hackegin a l'ordinador. Sí, allà, bueno, t'espien. Vale. I en Però els de la biblioteca, què els importa espiar-te? No són els de la biblioteca, són com els hackers que estan a tomar pel culo, que van rebotant la senyal. Ah, saps? vale. Però clar, aviam, la biblioteca... I els wifis públics no és poden... no és una Experta. persona que li interessi ningú hackejar-la. Però... Potser sí. Escolta, Qui Xana, sap? que tinc un podcast, I tu no. No, però si tens dades confidencials, doncs clar, Clar. sí, ets molt més interessant. Home, podria tenir dades confidencials, Teves. Oh. Que no seràs un altre policia infiltrat, Paula? No. Em pregunto si la gent sap realment la identitat, La teva? No, la seva. Jo tinc dades confidencials. Continuem. Vale, dit això, els wifis públics són més perillosos. Sí, llavors connectar-te amb el mòbil amb el 5G és el més segur i connectar-te al wifi de casa és també més segur, però tampoc. Però encara no tots els mòbils tenen 5G. A mi només em diu 4G. A mi tampoc. Bueno, perdó. Bueno, vull dir com l'Android, que connectar-te a Vale. l'internet. Ah, vale. Un dubte, a mi per què la meva companyia em pot vetar certes pàgines? Què? Ah, sí? Sí, hi ha pàgines que no em deixen entrar. En sèrio? Em diu que són perilloses. No estic parlant del Ah. porno, vull dir, estic parlant, per exemple, de sèries pirates. Ah, no és segur. Ah, bueno, però... Però no em deixa. Sí, bueno, perquè potser és molt maliciós. Vale. I llavors t'ho detecta. Jo això Però és del depèn que de la faig. companyia. Jo poso filtre. Tu poses filtre. Tu vas dient, no, això és molt maliciós, no podeu entrar aquí. Ah, un altre dubte. Tinc una anècdota divertida. Dale. Va. Perquè jo a la meva feina doncs, ara espio els e-mails, els correus que se suposa que són maliciosos, no? Llavors, és molt maliciós treballar amb Gmail si estàs en una altra empresa. Llavors un dia vaig espiar algú, un empleat que s'autoenviava els correus del Gmail al correu de la feina, que l'assumpte era imprimir. I jo en plan, t'estic veient que et vols imprimir aquí amb les impressores de la feina i no te'l deixaré passar, el tinc jo el correu. Ah, hòstia, que cabrona, ja O ves. sigui, jo els tinc allà en quarantena, que és com, me'ls quedo jo i jo reviso si hi ha algun bo. Però tots són dolents, en principi. Excepte aquest que era imprimir. I jo en plan, què faig? Deixo que algú imprimeixi. Que faci el rata. I no pagui tinta. Home, O no pagui wifi com els d'abans. Hackeo l'empresa, vull dir, important. La meva mare m'ha comentat l'altre dia també que cada cop veu més gent que carrega el mòbil a la feina. Ah, sí? Perquè clar, el preu de la llum està pujant tant. O als mòbils els hi falta molta bateria. També, les dues coses. Dit això, algun dubte així final, ho dic per anar tancant... Sí, no, és que molta informació. Avui sortim més sàvies, Exacte, entre política i ciberseguretat, mare meva. Només Avui ens falta... Ja sabem que no us heu de connectar als wifis de les biblioteques, penya. Només ens falta l'última part, que és que ens diguis la llei. Que creus Quina que llei vols implementar? s'ha d'aplicar en tot aquest tema. És que, clar, n'havia pensat una, Va. però l'he col·locada com a anècdota precària. Però jo prohibiria que, tot i haver estudiat coses informàtiques i tècniques, que em demanin si em puc solucionar alguna cosa al seu ordinador o alguna cosa. Però no sé, hi ha un Google que poses com obrir un Excel i fer tal. I ja està. Perquè em preguntis coses d'Excel, doncs tampoc en sé molt més que tu. I un videotutorial de YouTube segur que t'ajuda. I ho fa millor. Sí. Típic àudio, no? Pues, obre la pestanya aquesta de l'esquerra i si té l'Excel 2010 i tu tens el 20. O imprimir a la feina. Obre el panel de control i busca per allà, no sé. Ja, total. Bueno, moltíssimes gràcies per haver vingut. Sí. També, Gràcies a vosaltres per convidar-me. un plaer tornar-te a tenir aquí I amb tant, nosaltres. ja és el segon cop. Ara en un programa De més veritat, seriós. Sí, molt més T'ho devíem, en certa manera. Perquè com era l'hija.
Mare meva. Va, explica'l un altre cop l'acudit per acabar. Per acabar, tanquem amb el millor El meu acudit altre costat que és s'ha... humorista, no? És que aquest és molt dolent, però bueno, és que ara no em vindrà cap més. Llavors, com crida la mare... Com crida una mare a la seva filla en el Far West. I és bàsicament, pues, és una mica espanyolito, però fa... Ai. Bravo. Molt bé, Molt bé. doncs moltes gràcies. A reveure, fins la pròxima. Que vagi molt bé. I arriba el moment més esperat. Ara sí, l'horòscop de la setmana. Xan, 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 xan. Ens hem deixat el Dixit avui, llavors farem una cosa una mica precària, probablement. Però ja sabeu, estem a joves precàries i si no féssim coses precàries no seria el mateix. Exacte. Així doncs, avui parlarem sobre què passa amb l'horòscop amb diferents pamfletos que hem trobat a l'Ateneu. Aleshores, escollirem pamfletos a l'atzar segons el signe que toqui i endavant la creativitat. Molt bé, doncs començo jo? Sí. Sí? Vale. L'horòscop al que li desitgem mala sort és peixos, sí? Sí. Llavors, pamfleto a l'atzar... Clar, els estic mirant, A veure... Dale, aquest. Vinga. Molt bé! Què diu? Doncs aquí aquest pamflet ens diu aprendre a compartir. I és que malauradament aquesta setmana necessitaràs bastantes ajudes. Oh. Et sentiràs bastant perduda en moltíssimes coses i hauràs de buscar aliats per tal de combatre, no, aquests petits entrebancs. També parla de les inscripcions obertes i és que podràs començar a obrir-te. Noves portes, Exacte. nous objectius... Sí, però que no sigui molt lluny, no? Perquè, malauradament, hauràs d'estar proper perquè, sens dubte, necessitaràs ajuda i aprendre a compartir. Llavors, què més ens posa? Ens diu que consultis tota la informació, no? Vinga, i ara hem de consultar aquesta informació, peixos. Doncs jo et recomano que al Google, que és la millor eina per buscar informació. O un videotutorial de YouTube. O si no, pots enviar un WhatsApp a l'Anna Solina Preguntant-li preguntant-li qualsevol cosa. per aprendre a compartir, perquè Form- això he estudiat. Forma't una mica perquè, malauradament, no, doncs, es nota que si necessites tanta ajuda és perquè necessites bastants aprenentatges, així que aprèn a compartir i intenta fer la teva vida una mica més fàcil. I ja sabeu, la dita diu compartir és viure, viure és estimar i estimar és ser feliç. I ho tancarem així, I vinga. perfecte. Molt bé, a veure. Molt bé, vale, peixos, Molta merda. Què ha tocat? Verge! Verge, primer cop que toca. Sí, no, crec que... Verge és Virgo, no? Sí. Ets tu? No, Ah, vale. jo soc Géminis. Ah, vale. Molt bé. Ai, hòstia, saps que no he ficat el nou horòscop, ara que hi penso? Quin horòscop? A l'Omicron, no sé com es diu. Omicron no era una cosa de la pandèmia. Sí, però, a veure, aquest xat de gent que li agraden els horòscops, com es diu el nou horòscop? Com que hi ha un horòscop? Però, i a quin mes el poses si estan tots complets? No, perquè s'han reestructurat. Ah, sí? O és un mite que corre. Pot ser que hagi deixat de ser llibre. No sé, estàs en el marc en plan d'un i el canvi. No, soc al 4. Bueno, no sé com es diu, però Omicron o alguna així. A veure, Omicron és La facin pel proper programa, Mira, la de ciberseguretat ja t'ho està buscant superràpid. Com es diu? Al Google. El Google. Bé. Bueno, mentrestant anem fent verge, Sí. a veure. Dale. Vinga. Doncs molta sort, Primer de tot és lila, no? És lila, aquesta perquè setmana- s'acosta 8 de març. Exacte. S'acosta 8 de... Així I avui tampoc hem fet cap menció d'això del 8 de març. Esperem però... que no siguis Virgo i dona, perquè mare, vaya setmana t'espera, Mare meva. Mira, doncs et recomanem que t'apuntis a l'Esbart Gaudí, d'acord? Perquè ara mateix necessites una mica d'intensitat, una mica de moviment, perquè aquestes setmanes vindran dies de... Estàtics, no? Sí, molt estàtics, però tan estàtics que fa hasta por. Hòstia, perquè probablement passis hores en cadira. Sí,
Probablement, probablement passis hores en cadira. Que què poden vol ser dir? moltes cadires, des de Sí. diarrea al vàter, des de moltes hores a la feina... Exacte, oficines d'aquestes avorrides, sense companyes de feina. Mira, una cosa que Cadires pots fer mòbils. per animar-te és fer vaga el 8 de març, si ets dona. I això, apuntar-te a fer una mica de bailoteos per moure la cadera. Sí, i tant, i a l'Esbar Gaudí, buscant gent, ho L'Esbar posa Gaudí aquí. buscant gent. No sé si ho posa, però segur. Vols contacte? Vine a ballar amb nosaltres. Bueno, home, vine a provar uns dies. Sí, i a l'Esbar Gaudí són de vestimenta tradicional, Sí, no? clar, perquè a més també potser t'has excedit una mica massa amb aquesta cosa de modernet, no? Llavors necessites, a part de ballar una mica i moure una mica les cadires, tornar a aquesta cosa tradicional, trobar-te amb el teu passat, amb el teu interior, amb el teu jo interior. El teu jo interior. Bueno, teníem pamfletos de moltes altres coses. Sí. Del que més Nuestra ens ha cridat batalla contra l'atenció, les passem a de les gigantes. finestres. Era aquest que posa, si hi ha una finestra davant de casa teva, escriu-me. En plan, si hi ha una no, casa teva no, fica, si hi ha una finestra davant de la teva, de la teva finestra. Jo tinc una finestra davant de la Doncs meva mira, finestra. escriu-li. Telegram o WhatsApp. Doncs és per un projecte, no sé, artístic, sembla, de Barcelona, Busquem d'entre finestres, persones sí. que es miren unes a les altres, no? Sí, sí. I res, bueno, ja que estem. Luzbroto.net, per si voleu. I també aquí tenim nuestra batalla contra los gigantes, una lucha por un tratado internacional vinculante sobre empresas transnacionales y derechos humanos. Bueno, ja que parlàvem abans Hi ha una de la de política, paperassa, no? una de paperassa, aquests espais, que Sí. flipes. Dit això... I en fi, Què? què? Ah, no l'hem Ai, no l'hem agafat! Vale, hem descobert que hi ha una revista Ja és l'últim que diem, vale? de Perquè això se'ns està Barcelona allargant que es molt. diu Infogay. La Caia crec que vol dir alguna aportació Mira, sobre la mira, revista està o no? venint, està venint. Endavant. Endavant. Bàsicament intuïm que és una revista per a aquelles persones que formen part del col·lectiu, no? Infogay, i que si ets hetero no pots llegir. No, no pots llegir. però no. No estàs interessat per res. Entre els continguts que es trobava era la reclamació d'estelades amb la bandera LGTBI i que ja s'havien posat en contacte amb Òmnium Cultural per tal de que es generés aquest tipus de contingut i que per poder-se comprar. No? De fet, nosaltres ja hem fet una petita contribució amb la nostra careta de joves De precàries. fet, sí, perquè creiem que la bandera aquella multiplural que vam incloure forma part d'Infogay. Infogay. I bueno, això, Bé, et deia que dit sortissis això, de l'armari. despedim el programa, no? Ja? Sí, amb l'Anna Solín aquí. No, endavant. Home, sí. Moltes gràcies, no, a totes les que ens escolteu des de casa ara mateix o en diferit. Sí, per YouTube, per Spotify o per Aprofiteu Twitch. per donar-nos el like, que ens encanten. Exacte. Comenteu-nos els comentaris de YouTube, ja que aquí ningú participa. Exacte, com a mínim un comentari així perquè sapiguem què onda, si us està agradant, perquè Claro. des del nou format, que sabem ben poca cosa, Gràcies a l'Ateneu al Poblet per deixar-nos el material i l'espai. l'espai. Avui, Ateneu al Poblet, no patiu, que us deixarem el material perfectament col·locat tal com estava, És a dir, igual que... igual que l'havíem deixat nosaltres i us havíeu queixat, però... No, el deixarem una mica... El deixarem on ens heu dit que l'hem de deixar, tot i que no el feu servir per res. Bueno, és igual, dit això, bona Gràcies per la setmana. confiança, bona setmana. I ens veiem potser la setmana que ve? Sí, potser la setmana que ve... O potser d'aquí dues. O potser d'aquí dues. Apa, a reveure. No, Què? última cosa. Volem anècdotes, volem gent que vulgui fer seccions, i si a algú li ve molt de gust portar xarxes socials, que ens escrigui també. Busqueu algú que ens porti l'Instagram, xarxes socials. sisplau. Molt bé, ja doncs està. moltíssimes gràcies. Bona nit a Vinga, totes. adeu. Adéu. Ole!